En una companyia hi havia 20 almogàvers que eren de Sogorb i dels seus voltants. I que s'estaven al pòrtic de Sant Nicolau de Portopí. I la vigília de Nadal, 10 d'ells se'n van anar a buscar bestiar per al banquet de l'endemà. I van portar 4 moltons, els van fer escorxar i un cop escorxats els van penjar al pòrtic. I un dels companyons, que era de Sogorb, s'havia jugat diners i els havia perdut. Va prendre un quart de moltó i, enfallonit com estava, el va posar a l'ast. I és costum entre els catalans que a la vigília de Nadal tothom, generalment, dejuni i no mengi fins la nit. Per això, aquells almogàvers van anar a buscar cols i peix i fruita per sopar. I al vespre, en arribar allà on s'estaven, Al pòrtic de Sant Nicolau de Portopí, van veure el quart de moltó a l'ast a prop del foc on havien de menjar. Els va semblar estrany i se'n van fer creus tot dient: Qui s'ha atrevit a posar al foc aquest quart de moltó? I l'almogàver va respondre que ell li havia posat. I per què ho heu fet? Perquè aquesta nit vull menjar carn en burla de la festa de demà. I els seus companys el van criticar molt, però es van pensar que, tot i les seves paraules, al final no s'atreviria a fer-ho. I així van preparar el sopar i van parar taula. I l'almogàver va prendre una estovalla a l'altra banda del foc, es va seure i va desplegar l'estovalla. I tots van començar a riure i a burlar-se'n, perquè es pensaven que feia broma. I els almogàvers es van asseure i van començar a sopar mentre l'almogàver prenia el seu quart de moltó, se'l posava al davant, tallava un tros de carn i deia: Jo vull menjar aquesta carn en burla de la festa d'aquesta nit i de la de demà. I, en posar-se a la boca el primer mos, se li va aparèixer en visions un home tan alt que el cap li tocava l'enteixinat del pòrtic. I li va aventar una plantofada tan gran a la cara amb la mà, tota plena de cendra, que el va fer caure d'esquenes a terra, de tal manera que caient va dir 3 vegades: Santa Maria, val! I es va quedar estès com si fos mort, privat de l'ús dels seus membres i amb la vista perduda. I els seus companys el van alçar i el van posar sobre una flaçada i va estar com mort ben bé fins a la mitjanit. Quan va cantar el gall, va recuperar la paraula i va demanar un prevere. Va venir el clergue de l'església de Sant Nicolau, i es va confessar amb ell. molt devotament. I el dia de Nadal al matí el van dur, perquè ell ho havia demanat i ho havia reclamat, A l'església de Madonna Santa Maria de Mallorca. i es va fer posar al davant de l'altar, i tothom el venia a veure. I ell es trobava tan dèbil que no podia valer-se de cap dels seus membres i havia perdut del tot la vista i, plorant, demanava al seu poble que pregués Déu per ell. I confessava davant tothom els seus pecats i les seves faltes amb gran contricció i amb un gran dolor, de tal manera que tots els homes i les dones se'n compadien. I a la dita església, Que és la seu de Mallorca, es va disposar que tots els dies es digués la Salve Regina fins que fos mort o s'hagués curat. Què més us en diria? Doncs que això va durar fins al dia de Reis. i el dia de Reis la seu era plena de gent. I el predicador, un cop acabat el sermó, va demanar al poble que tots preguessin a Madonna Santa Maria que demanés al seu beneït i car fill que aquell sant dia mostrés el seu gran poder sobre aquell pecador i que tothom s'agenollés mentre els clergues cantessin la Salve Regina. I tothom ho va fer de bon grat. I quan començaven a cantar la Salve Regina, L'home va fer un gran crit i tots els seus membres se li van dislocar, fins a tal punt que l'havien d'aguantar entre 6 preveres. I al final de la salve, tots els ossos del seu cos van fer un gran cruixit. I davant de tothom va recuperar la vista i tots els membres del seu cos van tornar un per un al seu lloc, en perfecte estat. i així, ell i tot el poble van donar grans gràcies a Déu per aquell miracle tan vell que ell I Madonna Santa Maria els havien mostrat aquell dia. I així, el bon home se'n va poder tornar, sa i estalvi. Tots els que heu sentit aquest miracle heu de creure que es tracta d'una veritat clara i manifesta.
i traieu-ne el vostre profit i temeu el poder de Déu. Esforceu-vos a obrar bé. I guardeu-vos de fer, ni de fet ni de paraula, Res que vagi contra el nom de Déu. Ni el de Madonna Santa Maria. Ni el dels seus beneïts sants ni santes. Ni contra les festes que la Santa Església ha ordenat.